d'abril. La llegenda s'ha explicat, però amaga moltes ombres. A mi sovint m'han parlat d'un drac ferotge i cruel. Llibres de màgia, contistes de plaça i espases de fusta d'heroi. La història revela que brota una rosa vermella, però per les rambles veuràs els rosers de colors. I és moment d'obrir nous camins i idees, que l'amor trobi les eines d'existir, de reconèixer sense amagatals i penes. Vermell, dia 23 d'abril, la llegenda s'ha explicat, però amaga moltes ombres. Però per les rambles veuràs els rosers de colors. A un Sant Jordi embadalit i encantat i embogit, que se li trenquen els esquemes quan veu homes despullat. La princesa lliure com el salt de les onades, no veu límits que la marquin, ella es calçarà les ales. Però per les rambles veuràs els rosers de colors. Hola, aquí la Misha, mare meva. Estava actuant a l'escenari d'Òmnium Cultural i de cop i volta, a més feia un solet espaterrant, i de cop i volta es comença a girar una mica de vent i en 2 segons han començat a caure unes gotes enormes. Ha sigut un campi qui pugui, tothom s'ha vingut aquí a refugiar, la llibreria de la Diputació, jo inclosa, i no us ho perdeu, ha començat a pedregar, o sigui, semblava que s'acabava el món. Mare meva, el que faltava. En fi, tinc un bis per la tarda, sisplau. Sol solet, vine'm a veure. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. I és moment d'obrir nous camins i idees, que l'amor trobi les eines d'existir, de reconèixer sense amagatals i penes. És moment d'obrir nous camins i idees, que l'amor trobi les eines d'existir, de reconèixer sense amagatals i penes. És moment d'obrir nous camins i idees, que l'amor... Paraula de Misha, que aquest és un Sant Jordi ben boig. Plou, al cap de 5 minuts surt el sol, després torna a fer un plogim. En fi, espero, sisplau, que la tarda faci un sol radiant com a mínim, o almenys que no plogui, i que puguem acabar de gaudir aquesta diada. Tot i així, Déu-n'hi-do, la gent segueix envaint els carrers i això té molt de mèrit. Dia 23 d'abril, la llegenda s'ha explicat, que amaga moltes ombres. Mare meva, acaba de trencar-se el cel, o quasi ha fet un tro espectacular i torna a ploure, però a darrere meu teniu les fans incansables de Joana Marcus, que està signant aquí ara a la plaça Universitat. Ella és una escriptora que va triomfar a Wattpad i, mare meva, se senten les xiscles de les noies que estan esperant perquè els signi el llibre des d'aquí. En fi, jo havia vingut també aquí a la plaça Universitat per saludar el Jan de Tortalibros, però em diuen que aquest espai buit que hi ha aquí és el que queda de la seva parada. Ai, Jan, t'envio molts petonets, de veritat, ànims. Tots els editors estan maleint aquest dia. Un altre cop, no! Oh, Déu meu! Oh my God!
I ara que tot ha acabat, que no tinc al meu costat, et sento diferent. Amago en un calaix les mirades d'amagat, les cançons que em vas cantar són les que vull cridar. En fi, Sant Jordi s'ha tornat oficialment boig. Jo crec que de tantes expectatives al final l'hem trencat, però me n'alegro de que, per exemple, aquí a la llibreria Finestres tenen unes bones paradetes muntades, cua per entrar. La gent s'està negant a que la pluja els aigualegi aquest Sant Jordi i jo això ho agraeixo molt. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure que tu sol sabies fer. M'he ficat a dins dels altres, he viscut la seva història i he vist el que imaginava. I he tret secrets tan savis, llums i encanteris fantàstics, diverses maneres de viure que em fan petar de riure. El cim més alt del planeta, la lluna més negra i més plena, a cap del testuf català, secrets de monstres i fades, m'encanta llegir abans d'anar a dormir. Sense moure ni un peu, puc arribar a tot arreu. Vinga, tothom, som-hi! 3, 2, 1 i... M'agrada llegir abans d'anar a dormir. Molt bé, som-hi! Sense moure ni un peu, puc arribar a tot arreu. Mai no sabreu d'allà on vinc, aquesta llegir. Gràcies! Moltes gràcies! Recordeu, compartiu Crepuscles perquè és molt divertit. I aquí em podeu trobar al canal Paraula de Missa. Gràcies! Llegiu molt, bon Sant Jordi! Gràcies! Gràcies! Dia 23 d'abril, la llegenda s'ha explicat. Amagamot és hombre.